La persona con discapacidad en general somos mucho más útiles que para hacer fotocopias, ¿no? Como pasa en algunos lugares, ¿no? Creo que podemos aportar más que no el arte de abrir y cerrar la fotocopiadora. Aquesta és tan sols una de les reflexions que Pablo Pineda fa sovint a empresaris i administracions. El malagueny té 35 anys i va ser el primer llicenciat europeu amb síndrome de Down. La fama, però, li ha arribat gràcies a la pel·lícula Jo també, amb la qual va guanyar la Concha d'Or de Sant Sebastià a millor actor el 2009. Avui és a Palma per participar en unes jornades sobre la integració sociolaboral de les persones amb discapacitat. El cinema li ha dut alguna cosa més que la fama. Pablo Pineda assegura que va ser la primera vegada que es va sentir realitzat com a treballador. Ahí sí me sentí aprovechado. Porque yo quería decir lo que estaba... Yo estaba diciendo lo que quería decir. Y quería decir ese mensaje, ¿no? Con lo cual me sentía muy útil. Dóna però per tancada aquesta fase de la seva vida. Ara intenta centrar-se en treure's l'oposició de bibliotecari. Les nombroses conferències que fa arreu d'Europa li posen difícil. De moment, ja té la llicenciatura de Magisteri i la de Psicopedagogia. Les seves metes són les de qualsevol altre jove. No voy a vivir eternamente en casa de los padres. Eso es así. Entonces, pues, por eso el tema laboral es tan importante, ¿no? Porque es crear la independencia para poder salir de la casa de los padres, ¿no? La seva energia i força de voluntat l'han convertit en portaveu del col·lectiu amb síndrome de Down, una tasca que per ara ni vol ni pot abandonar. Aquest tema nunca quiere tirarse, ¿no? Es un tema de mentalidad. Y en el tema de mentalidad hay que ser constantes. Porque hay que ser como la hormiguita. Poco a poco, ¿no? Porque si te retiras, la gente se queda sin vida. A les jornades per a la integració sociolaboral, el govern ha demanat a les empreses que contractin més persones amb discapacitat del que diu la normativa.